els veïns i les veïnes de pobles del sud ja poden fer els tramis del padró sense necessitat d'acudir a les oficines municipals del centre de la ciutat. Per a nosaltres era será una prioridad, sobre todo agilizar los trámites de padrón, evitar las colas, descentralizar la administración de forma que cualquier vecino y vecina de Valencia, especialmente de las pedanías, tenga un acceso fácil a los trámites básicos con su ayuntamiento y en ese sentido deciros que es un éxito. Les personas residentes a Font de Alcedo, Castellar lo Liberal, Pinedo, El Saler, El Palmar, El Perellonet, La Torre y Faitanar serán ateses a las oficines de la Junta Municipal de Pobles del Sud, al carrer Poetesa Leonor Perales de Castellar. Aquesta ampliació ha permès atendre un 112,6% més de persones en els últims 5 mesos respecte a l'exercici anterior. La alcaldesa de València, Maria José Català, ha destacat la importància d'agilitzar tràmits, evitar cues i descentralitzar l'administració per millorar l'accés dels veïns als serveis municipals. En general, el padró de l'Ajuntament de València està funcionant molt bé. Antes hi havia un retraso de 5 mesos per a tràmits bàsics i ara d'una setmana. A la gent li costa una setmana obtenir un certificat i alguns tràmits bàsics on antes esperaven més de 5 mesos. La reorganització del servei de registre i població i les millores informàtiques han agilitzat l'emissió de certificats relacionats amb el padró, passant de 5 mesos de retard a una setmana. Això ha suposat un augment significatiu en el nombre de persones ateses en les diferents juntes municipals. Durant la visita a Castellarro Liberal, l'alcaldessa ha anunciat inversions en... Un nou projecte d'alumbrado per més de, de 160.000 euros en tot Castellar, que fa molta falta. A més, estem en procés de millora de les instal·lacions esportives municipals en un projecte que, a més, són més de 200.000 euros, més de 230.000 euros. L'alcaldessa Pedania ha agraït la presència i suport de l'Ajuntament en el creixement i millora del poble. El poble i els veïns estem molt contents, sobretot perquè estem treballant mà en mà per millorar esta pedania, tant en l'alumbrat com en altres aspectes, com en les carreteres o les aceres, i que Maria José està implicada al 100% tant, també en la seguretat del poble, i ahir estem treballant poquet a poquet i sempre millorant, i moltes gràcies a Maria José per haver vingut, i de part de tots els veïns del poble.